la Gala i l'Arnau. I això és 5. Un projecte al qual portem mesos produint. I del qual hem acabat la temporada pilot. Però explica què farem, no, el podcast? No, això no és un podcast. Exacte, 5 és un programa. 5 és convidats. És riure. És xarxes. Comencem, al pelo. És entreteniment. I és interessant. Tornar un ex. És un error, 100%, i més si el tornes tu amb el teu ex. No, evidentment no estic d'acord. I parlo per experiència. Funciona. No funciona. No t'ha funcionat mai. Quan t'ha funcionat? Bueno, l'any passat. Per exemple, t'ha ficat els cuernos, no tornes amb l'ex. Però si ho deixes per un altre motiu... Quin altre motiu? Et fa deixar una parella? Collons, serà que no n'hi ha, no? Si ho deixes i després tornes és perquè igual hi va haver un moment de la vostra relació que no teníeu suficients forces ni ganes per lluitar per l'amor. Llavors vol dir que després no tens per què tornar a lluitar per l'amor. Igual hi ha un moment que et planteges coses de no lluitar, Que ho dius per però... experiència. No, ho dic per observació pura de la vida aquesta en què vivim. Zero, I si ho deixes, tornar-hi. ho deixes. Sí. Preferiries enviar el teu historial de cerques de Google a la teva família o el teu últim xat privat de la teva ex? Jo el meu últim xat amb el meu ex. Jo és que de cerques... Potser l'últim xat amb la meva ex, perquè de cerques potser l'hauríem que en horari laboral busco jo que... Què busques? No, algunes coses per internet que potser no s'haurien de buscar. No pornografia i tal, no, que no miro. Vale, Des dels 12 anys. Acabes de dir que no vols una cancel·lació, vigilem... Des dels 12 anys que no miro pornografia. Jo soc una persona neta de pornografia, no es preocupa. Però... Realment és que ningú com tu havia preguntat, però està molt bé que ho diguis. En Gavi. Per mi Gavi va top... Quina posició juga? Lateral. Central. No, és l'entrenador, va. Pensa que no És que sabem té ni molt surt. mala llet, Però és que pensa que no... I m'encanta. En plan, jo crec que a vegades és massa agressiu i em dóna vibes de nen petit. No és Tot i que agressiu, és m'encanta. intens. És intens. Sí, estic enamorada d'ell. Messi! En què del panorama català no col·laboraries mai i per què? Buah. Jo... Exacte. Jo no col·laboraria mai amb... I això és una veritat com una casa. Jo diré mirant a càmera. Aquella és la meva càmera. Amb la Berta Aroca. Ja està. Ja està. Ja ho he dit. Ja ho he dit. I no sóc l'únic que ho penso, No sóc l'únic que ho penso. He sentit veus, jo, No sóc l'únic que ho penso. I per què? Doncs perquè ella i jo no... Però jo... A mi m'han arribat veus, família, i ens ficarem amb un follon, que jo sóc un bon home, sóc un tio honrat, humil, tu ho saps. I a mi m'han dit que la Berta em va criticar les esquenes. La Berta em va criticar les esquenes. Què estaríeu disposats a pagar /fer per poder viure de declivi i deixar de ser emergents? Això és una pregunta superxunga, És molt fosc, això, El límit de matar algú és el límit. Un dia vam tenir una conversa de rotllo. Si poguessis apretar un botó i que morís una persona aleatòria del planeta. Això va ser molt xungo. Això és molt És que va ser una movida. Jo vaig dir que sí que ho faria. Però sé que està malament, o sigui, sé que no està bé. Jo crec que en el moment no podria. O almenys, no sé si ho faria, però almenys ho dubtaria. Vull dir, no seria com un no ho faig, perquè vull dir, hi ha 7.000 milions de persones al món, és molt improbable que si tu cliques un botó i es mor una persona aleatòria, es mor algú que coneixes. És molt egoista. Aquest no és el tema, Quin és el tema? No has de pensar, i si es mor algú que conec? Però és veritat, si a tu et posessin el botó, dubtaries. Però no dubtaria per aviam si es mor algú que conec. El capitalisme mata molta més gent i bé, estem aquí. I és més probable que es lia amb un professor. La tinc claríssima. Jo claríssim. La tinc claríssima. No, però és que això és... No, que ho veu ma mare. No, a veure... Ai, està del dret. Ja sé per què ho diran, però no ho he fet, Soc legal.
Cosa probable. Vale, sí, vale. És que ja està, és que òbviament era jo. Però no perquè ho hagi fet. Ets la més probable. Aquí què creus que s'ho hagi Soc la més probable, sí, però ja està. És que no m'agrada gens, però almenys és dolç. Oh, que asco. Uf. Porteu un got d'aigua. No, estic bé. Bueno, sí, porteu una mica d'aigua. Fatal. Jo veig complicadíssim. Amb una relació és impossible, és inviable. Això són unes ganes de menjar-te el món i fer el guarro que ni te les acabes. No funciona, punto. És per gent amb... com es diu això? Nymphomans. Hòstia, tia. Són cuernos consentits. No, home, 100%. home, no. 100%. Entenc que una relació de poliamor hi ha molta comunicació i si es du terme, Bueno, amb jo, com costes entendre... Hi ha comunicació fins que s'acaba la comunicació, eh? Començo, Monteliu de Segarra, Lleida, ha estat aquest cap de setmana l'escenari de la primera cursa de cargol d'èlit. L'emoció ha estat màxim, especialment quan el segon classificat, Llamp, ha protagonitzat un moment còmic a intentar menjar-se la cinta de metre. Els organitzadors han estat l'element cultural local, tot combinat, els cargols, els grans protagonistes per un dia. Després de la cursa, els veïns i visitants han pogut gaudir d'una degustació de cargols a la llauna amb un ambient festiu. Hòstia, això és veritat? Sí, home. No ho sé. Com sigui veritat és fort, eh? En plan, han fet la cursa de cargols i després els mengen. És que no sé. Ja s'estan rient de l'animal, eh? És que no sé. Ara ha sigut a Lleida, no m'estranyaria. Què preferiries, la independència de Catalunya o acabar amb els problemes d'habitatge a Catalunya? Aquesta m'hauria d'haver tocat a mi, eh? Acabar amb els problemes d'habitatge de Catalunya. Molt bé. Però és que no tinc dubte, i tu? Molt bé. Està molt bé el que has dit. I tu què prefereixes? Clar, és que tu penses que hem de protegir els propietaris i no els llogaters. No, home, no. No, jo penso que l'habitatge és un dret que ha de ser garantit per tothom, 100%. Però abans que la independència de Catalunya... Però és que la independència és supervintage, és que jo ja no sé ni què penso sobre això. Va ser el 2017, mare de Déu, jo no tinc opinió. Això és perquè ha guanyat el espanyols han guanyat, però no passa res. Ja tinc la meva resposta. Què? Que els espanyols es quedessin sense habitatge i tinguéssim la independència de Catalunya. Tom i Jerry és un 1. Era molt avorrida. Bueno, clar, és que em poseu... Tots els capítols. Fàcil. Aquí Bola de Drac no quadra. No, tu sí que no quadres. Mira, jo Bola de Drac... Estic d'acord amb la posició que hi ha de les espies de veritat, perquè Gràcies. he de dir que m'encantaven i estaven... Quina t'agradava més? Clover. Ah, sí, Bola de Drac no trobo que hagi d'estar aquí. Jo tampoc, eh? Feines que... Vinga. No, vinga. Patim i bola. Crec que hauria d'estar més avall, em sap molt de greu, que els puretes que tenen 30 anys encara estan enamorats d'això. Mira, Tom i Jerry per mi també és un top 5, eh? No. Tom i Jerry, tio, però sí, que no parlaven i tot el rato era el mateix. Sempre era el mateix argument. Era el Espies de veritat, què era versió... això? Que res que hi pica, tio. Que res que hi pica, tio. En plan, no, és que com tu ets influencer tens la responsabilitat de no dir segons què o no fer segons què. Jo, per exemple, jo porto els llavis pinxats i jo cada vegada que jo publico les meves xarxes, que jo m'he pinxat àcid hialurònic, o com es digui, als llavis, tothom, Nadine, és que clar, hauries de fomentar que tothom s'hauria d'estimar. Ja, bueno, però si jo vull els llavis més grans, què faig? És que no puc, o sigui, no promouré una cosa que no estic d'acord en el sentit de... A mi m'agrada, és el meu cos, jo faig el que vull, però jo no he d'educar a la gent que em segueix. Sabeu el que us vull dir? Ni jo, ni cap influencer, ni cap creador de contingut. Cadascú té la seva família i cadascú sap el que ha de fer, tu. Jo no he de per què educar els nens, a no ser que siguin els meus nens. Llavors, sí.